Català per a extraterrestres. Oh, que bé, molt amable. Sempre cau bé sopar amb amics, no ho trobau? Sí, i més amb l'amenaça marciana. Per sort, si parlam en català, estam salvats. I tant. En sentir-nos diuen que fugen com a rates. Tot i que jo sempre he procurat parlar correctament. És possible un poc d'oli, cambrer? Au, aquí teniu una oliera. Però què dius, boig? No se diu aliera, se diu setrill. I tu, què vols? Que ens matin a tots? Si els marcians et senten, som tots bons! Va tu al món de barbarismes! Ara sí que l'han Ja feta t'ho he dit, bona! tant de massa. No se diu aliera, se diu setrill. Però és un avió?